descenso que demana, anticipa tot. Moltíssimes forces per a no relançar el joc. Manol, segon pal, pot arribar a Manegas. Al final, el joc serà més enllà. Àlex, estic a fora de l'àrea, l'ha tocat. Fran Jiménez, que el passi cap a Solano, pot fer-lo gol, el jugador de l'Olímpic. Anticipa. Gol! De Rubén Solano. Vega directe, Paloma s'ha creuat, 2-33 minuts. Molt important. Gol! Barrafeta en calma, li pega, molt bé! S'acaba esta primera part, jugadors de vestidors, amb un rotet. Comença la segon part, el Claro Salvador de Torre, i l'Olímpic, Manu Fustera, de manera espectacular com a Montero i Víctor Manegas, que ha demostrat això per ser ofensiu en el xoc aèria. Pensa que faltarà un Pablo, ho ha comentat a Estudias, el que ha fet bona jugada, busca el llançament llunyà, bloca Paco, molt segur. El límite de Canaixi, finalment Dís. Gol, gol, Estudias, el que ha presentat aquesta acció, ha tirat buscant el pal, està en el seu defensor, ha tocat en alguna cara, però el valor que ha acabat entrant. 1-3, marca Touta. Que és ben clar que va rebre... I espectacular de Rafeta Fabio! De Rubén Solano! I estàvem parlant, no he pogut evitar. El cabrón és venit perquè he vist com a Rafeta. Tenia un metro, va fer una autèntica genialitat i assistint de manera espectacular a Rubén Solano. Veiem les rialles dels companys, dels no convocats, després d'aquesta gran jugada de l'Olímpic per ascendenciar novament el partit. Valor que té Corbalana, parada de Chencho, podia xumir l'esquerre, la central, finalment com a quinteria de fons, té la passada clara per a Rafeta, de Gai Solano, marca Solano! Gol de Rubén Solano! Hat-trick del davanter de l'Olímpic, que posa fi a aquests dies, com que estava passant el 9-8 del Club Esportiu Olímpic, molts partits jugant en banda i avui jugant com a referència per al jugador de Paterna, impassible Manu que busca la passa cap a... Grandíssima i penal, Fabi. No he pogut ni... Marcar en este penal, busca el xut Manu. I va a l'ascenso, molt bé. I la remata ahí cap a la posició de Cibera, Angel és lamentària, fora de joc la posició de Cibera i s'acaba el partit. Acaba de dir que està en temps de prolongació allà, però va dir que de 1-5 ha decidit no fer més el lluit a aquest partit. Recordem a tots els jugadors, Paterna 1, Paterna Club de Futbol 1, Club Deportiu Olímpic, deixant-la 5.